Servei Prelaboral de FEMAREC col·labora amb el projecte ARI, una iniciativa que ofereix ajuda en el tractament i investiga sobre la leucèmia. Aquest projecte va començar fa un any. Vam estar explorant diverses opcions i vam decidir per fer aquest projecte contra la leucèmia, que és una malaltia de la sang que cada vegada s'està investigant més. Hem venut les xapes pel projecte ARI, 2 dies a l'Hospital Clínic de Barcelona i els treballadors de FEMAREC. El que hem guanyat és pel projecte ARI. Hem recaudat 445 euros i 23 cèntims. Són xapes que són d'imant per la nevera i tenen missatges positius. Gaudeix de la vida, somriu, has de fer que passi, lluita pels teus somnis i sou positiu.